Són vora les 9 de la nit del dissabte 20 de juliol i he de dir que el termòmetre ha pujat sense deturador i actualment, ara mateix, l'atmosfera crema. Els professionals de l'oratge diuen que es tracta d'una primera onada de calor, la que ens trobem patint ara mateix, però ells i tothom sap que ens hem situat en el punt de no retorn per poder recuperar el planeta. La solució no està en traure al mercat vehicles moguts per energia renovable. La solució està en tallar dràsticament el consum d'energies fòssils, evitar l'existència de milers de vols d'aeronaus a tota hora, l'eliminació definitiva dels plàstics per embolcallar aliments i la prohibició del transport pesant per carretera en favor del ferrocarril. S'ha de tendir cap a moments semblants a la pandèmia, i bé que ho sabem, però podríem acabar destruint-nos. Ja ho veurem.